Els pavellons Güell, construïts entre el 1884 i el 1887, van ser el primer encàrrec que Antoni Gaudí va rebre del que seria el seu gran mecenes, l'empresari tèxtil Eusebi Güell. Es tracta dels edificis ubicats a la zona d'entrada a la finca Güell per l'avinguda Pedralbes, als que fins ara només es podia accedir amb visita guiada els caps de setmana. Des del 2 de gener s'hi pot entrar per 4 euros, tots els matins de l'any. Els visitants podran veure per dins les cavallerisses, on ja es percep l'aposta de Gaudí per defugir convencionalismes. Gaudí, que en aquella època tenia 30-31 anys i estava començant la seva carrera, li interessava quedar bé amb aquesta família per pujar dins de lo que és l'altra societat. Llavors no ho fa quatre parets i un sostre com cavallerisses, sinó que el que hi ha són arcs que sostenen aquestes voltes. I tot això, aquest conjunt d'arcs i volta catalana, és el que fa l'estructura de les cavallerisses. El jardí és també un altre dels reclams del recinte. Considerat monument històric artístic de caràcter nacional, amaga una de les grues que es van fer servir per construir la pedrera. Les torres de ventilació estan decorades amb trencadís, tot just quan va començar a utilitzar aquesta tècnica. Per la construcció dels edificis va utilitzar sorprenentment totxanes que li permetien jugar amb les formes. No busca materials cars ni nobles per a una família tan rica, sinó que ell es centra no en el material en si, sinó en la creativitat, en el que pugui fer amb aquestes formes. La joia del recinte és la Porta de Ferro, inspirada en el poema Atlàntida de Jacint Verdaguer, on Gaudí va forjar aquest drac mitològic del Jardí de les Hespèrides. De fet, l'entrada està repleta de simbolisme i detalls per descobrir, com l'arbre dels fruits d'or o la façana d'escames.